Moltes distraccions noves, molts ambients nous, però bueno, igualment la va seguint, com podeu veure. Ai. Això és el Pluto està eliminat perquè s'ha saltat un obstacle. Però de totes maneres, encara que s'eliminin, continuem perquè no volem frustrar el gos. Ha estat un error del guia que s'ha precipitat, aleshores no val la pena frustrar el gos. Ell ho està fent molt bé, per ser tan novatillo, a més, Vinga, animem el Pluto entre tots. Vinga, un fort aplaudiment, que ho està fent molt bé. Què li gusta subir? El Pluto li agrada més aquest obstacle que el tubo, però bueno, l'està seguint bastant. L'eslàlom és un dels obstacles més complicats per un gos, perquè veieu, fan un gest molt antinatural, saltar, pujar en pentades, és una cosa molt natural d'un gos. Però això de fer aquest zig-zag és molt complicat d'ensenyar. Bueno, és un obstacle, està molt bé, molt bé.